Cada dia més empreses opten per tenir les seves aplicacions informàtiques o emmagatzemar dades al núvol, el que es coneix com a Cloud Computing. ACK Storm, una empresa de Viladecans, ha estat escollida a Londres com a una de les 10 startups més prometedores a nivell europeu en l'àmbit del cloud, pel seu gestor de cloud EC Managed. Aquesta eina permet tenir el control de la informació o aplicacions emmagatzemades al núvol, de manera que podem fer tasques de manteniment automàtiques o moure tot el que hi tenim a un altre proveïdor en qualsevol moment. Un dels usuaris potencials són els desenvolupadors d'aplicacions que necessiten una infraestructura flexible on poder desplegar les seves aplicacions que estan desenvolupant. L'EC Managed també ha estat guardonat com a la millor solució cloud d'Espanya per l'Eurocloud i a mitjans d'octubre competirà a Luxemburg amb els guanyadors d'altres països europeus.